i és una xarxa que ve treballant, que porta treballant ja des de fa vora una mica més de 4 anys. Llavors, en aquesta ocasió us volem presentar una de les feines que hem desenvolupat des de la MAP, que és l'elaboració d'una guia sobre tarifació social de l'aigua. Fa un parell d'anys ja vam fer una guia sobre el càlcul de la tarifa de l'aigua per tractar de llistar perfectament quins són els criteris que necessitem per fer el càlcul de la tarifa, però vam veure convenient, arran d'aquell treball, fer una guia específica sobre el càlcul de la tarifació social. Perquè detectàvem que hi havia molta disparitat de criteris entre municipis, la legislació catalana, les normatives, els reglaments, què ens venia a nivell estatal. Llavors, ens va semblar una molt bona oportunitat de desenvolupar aquesta guia que ja hem finalitzat i que us volem presentar avui. Aquesta guia l'hem elaborat en col·laboració amb Enginyeria Sense Fronteres, que és una de les entitats que forma part, és membre de la MAP, i tenim la sort de poder-nos acompanyar avui de les dues persones que han elaborat la guia, que són la Mònica Guiteras i la Cristina Barberà, que són coautores de la guia, si bé han treballat en suport amb el grup d'aigua d'Enginyeria Sense Fronteres. Llavors, jo penso que sense més dilació, els hi passo amb elles la paraula. Estem calculant aproximadament que la presentació oscil·larà entre mitja hora i 40 minuts i deixarem uns 20 minuts perquè hi hagi preguntes, intervencions, aportacions, el que considereu. Aspirem a que la cosa duri una hora, però si veiem que té interès i hi ha molta intensitat de preguntes i de debat, doncs la cosa es podria allargar. Per part nostra no hi ha gaire limitació. També en algun moment de la xerrada penjarem la guia, que veig que aquí des de Vilassar ja ens estan demanant. Aquesta guia ja està penjada a la web de la MAP. És una guia, si entreu a la web de la MAP i busqueu a l'apartat de documents, trobareu la guia. En tot cas, ara, al llarg de la sessió, us adjuntarem l'enllaç perquè us la pugueu descarregar. D'acord? Llavors, sense més dilació, Mònica, Cristina, com vosaltres digueu. Disculpa, Lluís, temes de moderació. Jo soc en José, em veuré aquí com a perfil d'Amat i estaré moderant la sessió. Teniu el micro ara mateix apagat perquè a vegades la gent es lia i sense voler el té encès i hi ha interferències. Llavors, si teniu preguntes o dubtes per després de la ponència, doncs des d'allà, si voleu, podeu anar apuntant el vostre nom al xat. Llavors jo m'apuntaré per ordre, però després donant-vos paraules, i si no voleu intervenir de viva veu, doncs feu la pregunta al xat i ja la llegiré jo mateix, o el Lluís, a l'hora de després que acabin les ponències per fer el debat i les preguntes necessàries. Ara mateix també penjaré també l'enllaç de la web on està la guia. Només això. Perfecte. Molt bé, doncs comencem. Vaig a compartir pantalla. Perquè sí, a veure... Veieu la pantalla compartida? Sí. Sí? Perfecte. Molt bé, doncs comencem. Com bé deia Lluís, en la presentació de les idees força o de punts a tenir en compte per tal de definir una tarifa social amb l'objectiu de garantir el dret humà a l'aigua i al sanejament. Per començar, doncs, per què cal una tarifa social? El context de Catalunya ens indica que el 89% de la població de Catalunya viu en municipis on sí que existeix algun tipus de bonificació o de mecanisme social en la tarifa de l'aigua per tal de poder reduir el cost de la tarifa, però tot i que aquesta extensió dels municipis on sí que hi ha aquesta mena de mecanismes de bonificació, poc més de l'1% dels contractes estan subscrits o gaudeixen d'aquesta mena de mecanismes. D'altra banda, tampoc és clar, en el cas que sí que gaudeixin o que existeixin aquests mecanismes, quina és la quantia que reben de suport. No se sap si aquest és suficient o no, si cobreix bona part de la factura de l'aigua o fins i tot si arriben a les famílies que entenen que haurien de ser les beneficiàries, les famílies afectades.
D'altra banda, com a context de Catalunya, segur que el sabeu, el preu mitjà de l'aigua i el clavegueram, en el cas de la categoria domèstica, és de gairebé 2,5 euros, 2,5 euros de cost, i el que suposa un 3% del salari mínim interprofessional i una mica més del 5% de la renda de suficiència de Catalunya. En aquest context, cal destacar també l'aprovació de la llei 24/2015, del 29 de juliol, de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, en la que es reforça l'accés al dret humà a l'aigua, garantint el subministrament a les persones que es troben en risc de vulnerabilitat, és a dir, aquelles persones que no poden assumir el cost dels rebuts d'aigua. La llei evita talls de subministrament, però per tal que, a banda d'evitar el tall de subministrament, no es carreguin les persones vulnerables amb endeutaments de factures pendents, cal fer uns passos previs, cal aplicar uns mecanismes per tal d'evitar aquest endeutament de les famílies. Des del nostre punt de vista, aquests mecanismes són els que es defineixen en les tarifes socials, en la tarifació social. Aquestes tarifes són una eina que permeten garantir l'assequibilitat del dret humà a l'aigua des d'una perspectiva de justícia social. Què entenem per assequibilitat? Doncs entenem que és assequible, el cost de la factura de l'aigua és assequible si implica menys del 3% dels ingressos familiars. Els objectius de la tarifa, quins són? Una tarifa, no de la tarifa social, sinó de la tarifa general de l'aigua. Quins serien? Doncs, d'una banda, la tarifa ha de ser capaç de garantir el dret de la ciutadania a tenir aigua a un preu assequible. Com hem vist, aquest concepte d'assequible està limitat pel 3% dels ingressos familiars. D'altra banda, la tarifa també té l'objectiu d'incentivar l'estalvi, és a dir, incentivar l'estalvi de consum d'aigua, i, d'altra banda, cobrir el cost del servei, és a dir, per poder garantir el subministre del servei. Alguns mecanismes que hem identificat per tal de definir o d'aplicar una tarifa social. Com ja ha dit el Lluís, no hi ha una única recepta, però sí que hem detectat alguns punts o aspectes que caldria tenir en compte en la definició d'una tarifa. La primera és que les bonificacions no s'haurien de contemplar només en la part variable de la tarifa, sinó en la part fixa. La majoria de tarifes en el nostre entorn tenen dues parts, una part fixa i una part variable. La part fixa implica un percentatge molt elevat del cost de la factura i, per tant, és important que aquestes bonificacions no només s'apliquin en la part variable, sinó que també s'apliquin en la part fixa perquè realment tinguin impacte en la reducció del preu de les factures que paguen les famílies vulnerables, en aquest cas. Aleshores, com a recomanació, la part fixa o quota de servei caldria recomanar un descompte d'entre el 50 i el 100%, per tal que realment tingui impacte en el cost final de la factura. Sobre la part variable, que potser ja és el més habitual que fan diversos operadors, doncs es recomana fer un descompte en els primers trams que arribi a garantir els 100 litres per persona i dia. És a dir, que depèn de les companyies operadores. En el primer tram s'arriba als 100 litres per persona i dia, n'hi ha algunes que no, que per arribar als 100 litres per persona i dia cal entrar en el segon tram. Aleshores, la nostra recomanació seria que aquest descompte fos del 100% fins a arribar a aquests 100 litres per persona i dia. Altres mecanismes, doncs, l'ampliació de trams. En el cas de llars amb més de 3 persones, l'ampliació dels primers trams en un consum de 3 metres cúbics mensual, que és el que equival a 100 litres per persona i dia. I també tenir en compte el fet de persones amb discapacitat, si en cas que sigui superior al 75%, aquestes persones puguin computar com a 2 membres de la llar, per tal de considerar el fet que en molts casos necessiten més consum d'aigua per la situació que viuen. D'altra banda, també hem identificat que algunes companyies apliquen altres tipus de mecanismes que tenen definit com a tarifes de baixos ingressos, és a dir, és la mateixa estructura tarifària que en el cas
que la tarifa normal, però aplicant uns preus per metre cúbic més econòmics. A banda dels aspectes a tenir en compte per la definició de la tarifa, de quines bonificacions caldria considerar, hi ha altres aspectes que són igualment importants en la definició de com apliquem aquesta tarifa social. D'una banda, la tarifa social també ha de promoure un consum responsable i sostenible, reduint el grau de bonificació a mesura que es van pujant els trams de consum. Els descomptes haurien de ser al màxim d'automatitzats. El que no té sentit és que les persones que tenen accés o que haurien de tenir accés a aquesta mena de descomptes o de bonificacions hagin de passar per diverses finestretes per tal d'acreditar la seva situació, sinó que hauria de ser el màxim automatitzat possible. Si tenim l'acreditació per part de serveis socials o d'altres organismes que són col·lectius vulnerables, aquest descompte hauria de ser automàtic. En aquest sentit, caldria unificar tràmits, per exemple, la correspondència entre la tarifa social que volem aplicar amb el cànon social de l'ACA. Això facilita molt que les famílies es puguin acollir en aquesta mena de bonificacions. I la informació hauria de ser accessible. Hauria d'arribar a aquelles persones que realment necessiten accedir a aquesta mena de tarifes. El fet de publicar aquesta informació en un web no és sinònim d'accessibilitat, sinó que caldria difondre aquesta informació per altres canals. Per exemple, en el cas de la gent que rep la tarifa a la factura en paper, per exemple, afegir aquesta informació, que és possible acollir-se en aquesta mena de mecanismes, a la factura, etc. Cal establir circuits curts d'atenció, coordinar-se amb els serveis socials municipals, una miqueta el que ja dèiem, que les persones no hagin de passar per diverses finestretes per poder acreditar la seva situació. I per últim, com a punt important, caldria establir protocols per la instal·lació de comptadors provisionals que estiguin regularitzats en el cas de persones que no poden acreditar el dret d'ús de l'habitatge i que a més es troben en situació d'exclusió residencial. En resum, el que hem vist fins ara eren uns punts a tenir en compte per tal de definir la tarifa social, però el que cal garantir és que la tarifa social implica descomptes significatius en les factures. No té sentit crear una tarifa o definir una tarifa molt complexa, difícil d'aplicar, si finalment el percentatge de reducció sobre les factures que paguen les famílies és molt petit. Per tant, com a punt molt important, la tarifa social hauria de ser capaç de garantir uns descomptes significatius en les factures. Per suposat, no hauria de superar el 3% dels ingressos de les unitats familiars, això ja de forma universal. I una altra cosa que cal garantir, com dèiem, és que s'arriba a la població vulnerable, és a dir, que hi ha la informació suficient com perquè la població que té dret a acollir-se en aquesta mena de tarifes puguin rebre aquesta informació i sigui fàcil realitzar el tràmit. Aquí hem recollit en aquesta taula alguns exemples de tarifes socials que han aplicat diversos operadors, en aquest cas 4 operadors públics. I aquí veieu els percentatges de reducció. El que apareix en el quadre és el percentatge de bonificació de cada tram. I veieu que hi ha diverses... El percentatge de reducció és diferent a cada operador i també en el nombre de trams en els que s'aplica. En el primer cas, el primer operador aplica un 67% de bonificació en tots els trams que té la seva tarifa. El segon operador aplica bonificacions en els 2 primers trams. El tercer operador aplica un 50% de bonificació també en els 2 primers trams i l'últim operador aplica un 100% en els 2 primers trams que té definits. Això són exemples que complirien els criteris, les recomanacions que nosaltres creiem importants que tinguin en la definició de la tarifa, però, com dèiem, no hi ha una recepta única, sinó que cada operador, cada cas, cada municipi és diferent i cal analitzar què és el que es pot aplicar. Passo la paraula a la Mònica. Doncs segueixo.
Bé, la part també com de marc legal que ens permet identificar aquestes persones, doncs té a veure amb la llei 24/2015, que ja ha mencionat la Cristina, que sí que ens defineix aquesta figura de les persones en risc d'exclusió residencial, que és com el marc on ens podem cenyir per trobar aquestes persones. Dins d'aquesta llei, l'article 5.10 és el que defineix quin és el barem de l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, que és per les persones que viuen soles és 2 vegades l'IRSC, o quan es tracta d'unitats familiars ja és el 2,5 vegades l'IRSC. O en el cas, tercera casuística de persones amb discapacitat, diversitat funcional o gran dependència, doncs ja arriba a 3 vegades l'IRSC. Després també tenim com l'article dins del que és la llei 24/2015 de mesures per l'emergència habitacional i la pobresa energètica, concretament el que parla d'aquesta garantia dels subministraments és dins l'apartat de pobresa energètica i d'accés a subministraments bàsics, que és energia i també aigua, en l'article 6.1, que segurament moltes o totes vosaltres ja coneixeu, que és el que fa referència a que s'ha de garantir aquest subministrament amb els barems de l'article 5.10, que és el que us acabo de definir. Concretament aquestes taules, a la guia també hi hem fet referència. Puc passar de diapositiva? O si no, presento des del meu... Doncs presento des del meu, a veure. Un segon, aquí. Vale, veieu ara la meva? Sí, es veu. Molt bé. Es veu perfecte. Sí, doncs aquestes són les taules que comentava. Veureu que hi ha una divisió per una llegenda de lletres que a la guia a través del link corresponent podeu accedir, que tenen a veure amb sota aquest epígraf A, hi ha un seguit de municipis, sota el B uns altres, i podeu consultar el vostre municipi sota quina lletra és en funció de les rendes promig. Per això són barems una mica diferents i adaptats segons aquesta escala. D'acord? Llavors, com amb aquests punts de partida clars, necessitem també com altres elements a considerar. No només les persones sota aquests barems poden ser les que s'acullin, sinó que, per exemple, el cànon social de l'aigua de l'ACA, abans d'incloure les persones i unitats familiars en risc d'exclusió residencial, prèviament el que incloia era aquests 4 supòsits que veieu a sota, que són els perceptors d'una pensió mínima contributiva, les unitats familiars que tenen tots els membres en situació d'atur, les persones destinatàries de la renda garantida de ciutadania o altres perceptors de fons procedents de la Llei General de la Discapacitat. Segurament, per barems de renda, aquestes persones també estan sota d'unitats familiars en risc d'exclusió residencial amb els barems de la 24/2015, però està bé saber que com que les persones que teniu com a abonades tenen casuístiques diverses, tenir en compte aquests 5 supòsits que també fa servir l'ACA per aplicar el cànon social de l'aigua. I després també ens plantegem quina informació seria interessant que tinguéssiu de partida per poder definir aquesta tarifa social. Nosaltres, des d'ESF, prèviament a aquesta guia de tarifació social, vam fer 2 estudis en relació a aquesta assequibilitat de la tarifa social, com a una de les dimensions
del dret humà a l'aigua i al sanejament, i vam haver d'accedir a una sèrie de dades per poder fer com aquestes anàlisis. Llavors, el que ens ha servit a nosaltres per fer aquesta anàlisi, doncs us ho traslladem una mica perquè pensem que són dades que poden servir molt a l'hora de que vosaltres genereu aquesta tarifa social o la modifiqueu o la milloreu. D'una banda, saber tenir molt ben analitzats quins conceptes inclou la vostra tarifa, a quines necessitats respon, els altres conceptes que hi ha a banda del consum, aquest manteniment del comptador, l'altre del contracte, si hi ha associades altres tributs, taxes, clavegram, residus, etc. És important com que ho posem també com en valor en el que representa dins de la tarifa, i en cadascuna dels vostres municipis segurament serà diferent. I d'altra banda, fer com una anàlisi de dades agregades i desagregades que, si no ho esteu fent ja, pot ser un bon inici per fer aquesta anàlisi posterior de com podem adequar millor la nostra tarifa social. D'una banda, són les dades sobre les factures i imports que s'han anat quedant pendents de les nostres persones abonades. I aquí hem recollit diferents ítems que també recomanem que estiguin desagregades per gènere. És una qüestió que quan nosaltres vam fer les diferents investigacions era una de les coses que més costava, però pensem que val la pena també recollir-ho, cada cop més anar incloent aquest factor de gènere, perquè sabem que existeix la feminització de la pobresa i aquesta també hi és amb l'accés a l'aigua. Per tant, tenir-ho en compte en aquesta recollida de dades, si és que no ho feu ja. Per tant, saber, per exemple, quines són les factures pendents que s'han estat acumulant per part de les nostres persones abonades i dins d'aquestes, quines estan associades a persones en situació de vulnerabilitat. Això pot ser que encara no ho sapiguem, pot ser que tinguem factures pendents que no sabem si estan sota persones que tenen recollida aquesta condició de vulnerabilitat o risc d'exclusió residencial segons la 24/2015, però si no ho tenim és com un bon moment per anar destriant aquesta casuística. També veure quin és el volum d'aquests imports pendents associat a aquestes factures impagades. I el mateix, quina part d'aquests pertany a perfils que estan en situació de vulnerabilitat o risc d'exclusió residencial. I un altre aspecte que pot ser interessant és que mirem quantes factures. No totes les famílies impaguen el conjunt de totes les factures de l'any, sinó que de vegades es fa un esforç per pagar aquelles que han vingut amb un import més assequible i, en canvi, pot ser que s'hagin quedat acumulades les d'imports més alts. També fer una mica aquesta anàlisi de tots els perfils que tenim que estan acumulant factures, a quantes factures corresponen aquests imports. I una mica el mateix, destriar quines d'aquestes factures sí que estan com sota perfils de persones en situació de vulnerabilitat. L'altre gruix d'informació que pensem que també ens permet anar fent seguiment, si ens pot permetre veure com dissenyem aquesta tarifa social o com la modifiquem o millorem, però també ens permet, si ja la tenim, fer un seguiment per veure com està anant. Llavors, veure quantes persones de les que tenim abonades s'estan acollint a aquesta tarifa social, veure si al llarg dels anys està canviant, i si els anys que creix és perquè hem fet una millor comunicació i aquesta informació és accessible, per exemple, poder identificar aquestes tendències. I també veure si podem saber o preveure quantes persones podrien acollir-s'hi, segons aquests criteris que hem descrit abans d'aquests barems. I, per exemple, amb aquesta comunicació constant entre l'operador i serveis socials del municipi, que tenen un seguit de perfils que estan sota aquests informes de la llei 24/2015,
si poguéssim fer aquesta previsió, no?, de quantes persones serien les que potencialment podrien beneficiar-se però que potser no tenen aquesta informació. Per nosaltres poder fer una previsió des de l'operador. I després també veure quins són aquests imports que estem descomptant, no? És a dir, són imports que no estaria ingressant l'operador, però en realitat potser tampoc els està ingressant l'operador perquè són factures que es queden impagades, no? En canvi, quan tinguem persones que ho necessiten acollides a aquesta factura, amb resultes a una factura amb un import més assequible, potser serà una factura que ja no es quedarà impagada, sinó que es pagarà perquè tindrà un import més assequible, no? Per tant, pot ser interessant també veure quins estan sent aquests imports que estem descomptant i anar fent com un recull al llarg dels anys. Perdó. També hem de tenir en compte que durant els anys en els que s'està posant èmfasi en aquest dret als subministraments bàsics i en concret aquest accés al dret humà a l'aigua i al sanejament, tot i que existeixen factures on hi ha aplicades tarifes socials, també hi ha factures que, malgrat tinguin aplicats descomptes o no, han estat assumides per serveis socials. O sigui, dels fons de la Generalitat davant de lluita contra la pobresa energètica, no tots han estat emprats per factures d'energia com la llum i el gas, sinó que moltes també s'han emprat per cobrir factures d'aigua. Llavors, cal que tinguem aquesta conversa de diàleg constant entre l'operador i serveis socials perquè potser hi ha un històric en el que el municipi ha estat assumint moltes factures d'aigua acumulades. Llavors, tinguem aquesta informació, si és que no la tenim, i mirem també si s'han estat cobrint factures on no hi havia una tarifa social aplicada, perquè seria interessant que ho poguéssim optimitzar. Quines són les famílies del nostre operador que s'estan acollint o s'han acollit en el passat a aquests fons i anar fent un seguiment dels anys i també quins són aquests imports. I per últim, si podem també saber amb certesa de les nostres persones abonades qui s'està acollint al cànon social de l'ACA, el que dèiem abans, per veure si podem optimitzar processos, assimilar aquelles persones que s'acollen al cànon amb aquelles que s'acollen a la tarifa social. Segurament és informació que ja teniu, però sempre s'escapa o pot ser que s'escapin algunes persones o alguns perfils. Altres eines o altres consideracions en aquest sentit, ens mantenim en aquesta lògica que acabarà d'explicar la Cristina. Doncs... Perdó, que em silencio. Comparteixo. Sí, però no puc compartir jo. Sí, es veu la pantalla? Sí, jo la veig. Val. Ara no. No. Espera, torno a compartir jo. Escolti'm aquí. Torno. Ara sí. Es veu, perfecte. Val. Com comentava la Mònica... Si pots compartir pantalla sencera. Sí, ara, perfecte. Sí, ara sí. Com comentava la Mònica, altres consideracions o informació a tenir en compte en la definició i l'aplicació de la tarifa social. És cert que habitualment Serveis Socials és qui té la informació sobre les famílies en situació de vulnerabilitat, però moltes vegades és els operadors d'aigua que representen la porta d'entrada d'aquestes famílies en tot el sistema. Per tant, cal establir coordinació amb els serveis socials i amb altres ens responsables de conceptes que apareguin en la tarifa de l'aigua. Per exemple, en el cas dels convenis entre l'administració i les companyies subministradores, convenis que preveu la llei 24/2015, caldria incloure en aquests convenis l'adequació de les tarifes per les persones en situació de vulnerabilitat.
els convenis, d'una banda, permeten aturar els talls de subministrament, però haurien de garantir també que s'estableixen els canals per garantir que s'aplica la tarifa social si correspon. Haurien d'establir el procediment a seguir per tal que aquelles famílies o col·lectius en els quals, en virtut de la llei, s'ha pogut aturar el tall, s'acullen a les tarifes que realment els hi correspon. I això implica una coordinació entre les companyies subministradores i les administracions. Coordinació també per l'exempció d'altres tributs que, com dèiem, estan inclosos en la factura. Tributs de clavegueram que pot recaptar l'Ajuntament, residus, etc. En cas que aquests altres tributs també permetin accedir a certes bonificacions pels col·lectius en situació de vulnerabilitat, cal establir coordinacions perquè realment s'apliquin tots aquells que estiguin previstos, no només que s'apliquin els corresponents a una part, diguéssim, no? Per últim, com ja havíem dit abans, automatitzar l'aplicació de la tarifa social a persones que tenen informe de risc d'exclusió residencial. Fins i tot es pot valorar, en cas de ser companyies operadors públics, demanar l'accés a dades de padró de renda. Això és una cosa que caldria analitzar per tal de poder automatitzar l'aplicació de la tarifa social. Tots aquests mecanismes dels que hem parlat no només tenen per objectiu permetre la garantia d'accés universal a l'aigua, però aquest accés s'ha de garantir en coherència amb la sostenibilitat del servei. Cal poder fer viable aquesta tarifació social i cal buscar mecanismes de finançament que no seran iguals a tots els municipis i a tots els operadors perquè, evidentment, cadascú té el seu context, les seves situacions. Aleshores, algunes maneres de poder fer viable la tarifa, d'una banda, ajustos a l'estructura tarifària, de forma que altres categories de consumidors, com puguin ser les tarifes aplicades a consumidors comercials o industrials o trams superiors de la categoria domèstica, puguin cobrir aquesta tarifació social, l'aplicació d'aquestes tarifes socials. Tot i l'aplicació de tarifes socials, cal tenir en compte que igualment és possible que es produeixin impagaments de famílies en risc d'exclusió residencial. La tarifa social el que vol és reduir al màxim aquests impagaments, però hem de tenir clar que no sempre és possible eliminar-los al 100% i, per tant, serà necessària la creació d'un fons específic i que, de fet, ja està prevista en la Llei 24/2015 la creació d'aquests fons que han de cobrir els ens locals i els operadors. Aleshores, cal establir, com deien, un diàleg entre l'administració i operadors per veure com s'arriba a cobrir aquest cert percentatge d'impagaments que pot arribar a donar-se. Cal establir quins mecanismes i quins canals de comunicació hi ha per arribar a fer front en aquestes situacions. Per part nostra, això serien els punts que havíem identificat i, segur que teniu moltes més aportacions a fer, ja que en la gestió del dia a dia que feu us trobeu en diverses circumstàncies i situacions que segur que fan que tingueu més coses a aportar. Bé, deixo de compartir. Moltes gràcies, Cristina i Mònica. Llavors, ara, arribat a aquest punt, us suggeriríem això, o que aixequeu la mà i demaneu la paraula o que feu intervencions a través del xat per tractar de respondre-les. Veig que aquí la Sole d'Aigües del Prat ja ha estat fent algunes preguntes. Ha enviat tres missatges. No sé si Mònica o Cristina podeu mirar. Potser la Mònica pot mirar el primer missatge. El segon missatge que envia la Sole fa referència a
que l'experiència que tenen Aigües del Prat és que determinats col·lectius es beneficien d'unes condicions en funció del que ofereix la subministradora, l'operadora, i altres condicions segons el que ofereix l'ACA. I que seria interessant consensuar amb l'ACA aquests criteris. De fet, és una de les recomanacions de la guia. La Mònica ha explicat molt bé quin és el criteri estricte que marca la llei 24/2015, com el cànon social de l'ACA va més enllà, i la nostra proposta base en aquest informe és agafar el màxim comú i tractar d'integrar els criteris del cànon social de l'ACA també a la tarifa d'aigua que ofereix als diferents operadors i als diferents municipis. I, en la línia del que proposava la Sole de dir, escolta, potser hauríem de consensuar amb l'ACA, ja des de la MAP ja hem ofert a l'ACA fer aquesta feina. Igual que tenim una llei a Catalunya que impedeix el tall, volem impulsar un marc jurídic i un marc regulatori que marqui uns mínims d'aplicació d'aquesta tarifació social. Llavors, és una línia de treball que obrirem, estem començant a obrir ja amb l'ACA, de forma que podem consensuar aquests criteris entre aquesta administració i els diferents titulars dels ens locals. Ella apunta que es podria modificar el text refós de la llei d'aigües. També hem identificat que podríem modificar fins i tot el ROAS i sobretot la llei de consum, que està pendent de desenvolupament reglamentari i podríem entrar per aquí també. Són diferents opcions que estem veient. Llavors, no sé si Cristina o m'aventuro a dir Mònica, podeu comentar la primera pregunta? Jo el que passa que potser sí que li diria a la Sole si ens ho pot dir de viva veu el que ha escrit, així segur que ens entenem millor. Sole, si vols, pots activar el micro. Gràcies, Sole. Ara ens sentiu, sí, no? Sí. Val. És que tenia moltes ganes d'aquest tema de les tarifes socials, perquè penso que a vegades ens fem trampes al solitari, com diu un regidor de casa meva. Aviam, jo quan m'he hagut d'ausentar, perquè és un momentet, i quan parlàveu dels col·lectius beneficiaris de la tarifa social, m'ha semblat que no incloïeu la gent que ja és beneficiària de l'informe de vulnerabilitat. És així? No, segueixo. Que també, del cànon social, també són beneficiaris totes aquelles persones que tinguin l'informe de vulnerabilitat. I no m'ha semblat veure la llista. Sí, allà està. És el primer dels criteris. Sí, és que això a nosaltres ens provoca una distorsió, que és el que escrivia. Per què? Perquè per tenir un informe de vulnerabilitat, aquí al Prat, com en altres municipis, s'està aplicant els barems de la llei d'habitatge. Què passa? Que aquí els nostres barems, que jo vaig amb una tauleta amunt i avall, per nosaltres, qualsevol unitat familiar que siguin de 3 membres que cobrin 28.558,17 ja tenen dret a aquest informe. Per tant, i en canvi, si aquesta persona és d'Amposta, els seus ingressos haurien de ser de 18.325. O sigui, per mi està molt bé amb el tema d'habitatge, que no és el mateix el preu d'aquí al Prat com el preu d'Amposta, però amb el tema del preu de l'aigua, més o menys a tot arreu és igual. Per tant, aquest barem no el trobo, a més que per nosaltres és un barem molt elevat, és que un tant per cent de la població ja tindria dret en aquesta tarifa social. Hi ha treballadors tant de l'Ajuntament com d'Aigües del Prat que no arriben a aquest sou. Vull que, per tant, per mi això sí que s'hauria de reflexionar molt bé, perquè, a més és una contradicció. O sigui, i a més aquí posem-hi la contradicció de la taxa metropolitana de l'àrea de Barcelona. Què passa? La gent que té aquest informe se li bonifica el 100%. En canvi, la gent que té la tarifa social perquè té una renda garantida o perquè sigui el que sigui, té un 50% de la taxa. Vull dir que hi ha moltes incongruències sobre la taula, que jo penso que l'únic que s'ha de fer és arremangar-nos i de dir fins on volem arribar. El tema que parlàvem jo abans de l'ACA, jo penso que l'ACA no pot entrar en els col·lectius que la subministradora ha d'aplicar la tarifa social, perquè això és una competència municipal. Per això deia de consensuar-ho amb ajuntaments.
Hauria de ser una llei municipal que amb aquest... Però, bueno, com els ajuntaments són els que tenen la titularitat del servei, a l'hora de fer l'ordenança es diu que seran aquells col·lectius. I per un tema de gestió i de lògica haurien de ser els mateixos col·lectius de l'ANCA. Vull dir que els col·lectius que ha de regular l'ANCA hi ha incongruències, perquè també parla de pensions mínimes de no sé què i, a més, les peticions estan fetes d'una altra manera. Per tant, jo penso que ens hem de remengar en una taula i de dir on volem arribar. Això era el que volia dir. I després el que està provocant, que per mi també no estem educant a la població i estem potenciant un col·lectiu a vivir. Clar, amb la llei 24/2015 no es pot tallar el subministrament a qualsevol persona que tingui l'informe. Els informes es fan en criteri completament objectiu, miro rendes, i a més la renda l'any passat. Nosaltres hi ha una oficina que ho fa i en aquest sentit molt bé, però és un criteri objectiu. Vull dir, de mirar rendes. Per tant, s'ha convertit en un tema super de papers, de papers burocràtic, de marejar la gent, i llavors els que no maregem són els que tenen informes, que a més van encadenant un informe darrere l'altre i no paguen cap rebut. I després, que penso que és on hem de vetllar, és pels consums excessius que es fan. Nosaltres aquest col·lectiu vam mirar-ho fa 2 o 3 anys i el 25% de la gent que tenia la tarifa social feia un consum no responsable. I allò ho estem potenciant entre tots. I com ho fem? Com ho arrellem? Com ho fem? No et sentim, Mònica. Mònica? Sí, és que ens coordinem amb la Cristina per veure qui respon. Però no volia tallar-te. Perdó, jo deixo l'aire, perquè això tampoc és... Simplement que tenim aquests problemes sobre la taula. I parlem molt de persones vulnerables, però, aviam, les empreses no són vulnerables, però volem fer-ho bé i tenim molta dificultat en fer-ho bé. M'aventuro, o sigui, perquè cosetes que has dit crec que sí que estan dins de la nostra presentació, Sole. És a dir, d'una banda, que ha de ser sostenible per als diferents actors interessats, ha de ser sostenible per les persones afectades i ha de ser sostenible per l'operador. Llavors, que és una de les coses que ha mencionat la Cristina. Per això, alguns de vosaltres feu com a través de diferents mecanismes, és com es cobreix a les famílies. Una part pot ser a través de la tarifa social, però és veritat que pot ser que l'operador no tingui capacitat per cobrir absolutament tot, ni és desitjable, no? I per això, durant anys, hi ha hagut persones que tenen una tarifa social aplicada que, tot i així, han necessitat que se'ls cobreixin alguns rebuts per part de serveis socials. El que estem... Perdones que t'interrompeixi, és que, aviam, el problema està que com que tu no tens cap eina, que la persona que té un informe de vulnerabilitat, tu no li pots tallar el subministrament. Per tant, pots fer el consum que vulgui i està fent el consum que vulgui. Però nosaltres a la nostra presentació no estem dient que s'hagi de cobrir consums no responsables. Precisament el que apuntàvem... No, la presentació correcta... No, però jo et dic el problema que tenim ara. Sí. El problema que tenim ara és aquest. Jo no sé com s'ho fan les altres. Si hi ha companys que, aviam, la gent... Nosaltres hem de fer tall. Hem de fer tall, jo no sé, perquè som sincers, o perquè la gent aquí ha estat acostumada que no passava res si no pagava l'aigua, però si no fem tall és que ens ofeguem i intentem, fem encaje de bolillos, que jo dic per fer el tall. L'Ajuntament es fa un part de treballar, nosaltres també. Avui ara m'heu enganxat perquè just avui estem en un procediment de tall. Però és que fan esborronar les factures, perquè pensa que nosaltres aplicada la tarifa social hi ha factures de 15 euros, de 10 euros. Sí, ho sabem. Però, en canvi, en aquell moment... Són dues coses diferents, no? O sigui, el tall i la factura acumulada... No, 3 coses diferents. I els consums excessius. Què fem? Els consums excessius no són bonificats. Bueno, però és igual. Però la factura et puja una milionada i ahí està. Clar que no estan bonificats, però el problema... I encara, és que jo tinc la sensació que se'ns en riuen, us ho prometo.
La gent normalment Qui, que les fa persones- consum sostenible és la gent que paga les seves... Perdona? Qui se'n Què dic? riu? Doncs els usuaris. Clar, aviam, nosaltres tenim tres Hi haurà de qüestions tot, no? públic. O sigui, jo Aviam, crec que... la gent que paga les factures és la gent que fa consum sostenible. Si comencem, val? La gent, entre cometes, que ja els hi dic cantamanyanes, estem ofegats. I és un cercle, eh? I ja no parlo més perquè no sé com es troben els altres. Jo, una mica, perdoneu, se'm sent? Sí, no? Sí. És a dir, el que jo penso és que la tarifació social no és l'eina infal·lible que ho resol tot. És a dir, tu plantejaves que de la gent que es podria acollir d'aquest univers, un 25% fa un ús abusiu, però tens un 75% que sí que respon, diguéssim, a l'estímul de ara hi ha una tarifa social i intentaré fer-ho responsable perquè ara m'han reduït a 1.000. Llavors, el que no podem deixar de fer és aplicar unes mesures perquè un 25% fa servir una picaresca que la faria servir igualment, no? És a dir, un 25% és molt igual. Aviam, jo la tarifa social ja la dono perfecta. Sí, sí. No, el que dic, no sé si incentiu, però és que jo ja, per mi la tarifa social és com la factura, ja va innat amb nosaltres. Aigües del Prat fa molt de temps que l'està aplicant. Per tant, això ja ni m'ho qüestiono, saps? Potser em ve de nou que la gent no estigui... No sé si hi ha alguna pregunta, alguna intervenció més, algú que vulgui fer alguna aportació. No se sent, eh? És que seguim parlant, la Cristina i jo, perquè estem a la mateixa sala i ens repartim les preguntes. No és que estiguem... Abans de parlar, ens diem, parles tu o parlo jo? Si no hi ha... O sigui, mentre feu les... No és que no n'hi hagi de preguntes, que segur que sí. Mentre les feu, potser algunes reflexions que, més enllà del que deia la Sole, penso que segurament diferents perfils entre les assistents esteu en moments diferents d'aquestes tarifes socials que volem, no? D'allò que tenim a allò que volem, podem anar modificant coses. Però que crec que com que és interessant que fem servir aquests barems... Sí? Escolto algú? Sí, és a dir, que mirem, sobretot que, com que no, o sigui, jo crec que el que deia el Lluís, no? Hi ha una gran quantitat de persones que potser estan acumulant factures amb imports que haurien de ser inferiors, no? O sigui, com ajustar al màxim possible a la realitat aquelles persones a qui estem atenent. Llavors, segurament hi haurà perfils, com els que diu la Sole, que surten del que desitjaríem, no? Que no fan un consum responsable, etc. Però hi pot haver gent fent un consum responsable, però que no ha accedit a la tarifa social pel que sigui, per falta d'informació, etc. I que segurament està tenint dificultat per pagar, però si tingués una factura de 15 o 20 euros no tindria aquesta dificultat. I això també ens permet sanejar dins de l'operador com aquests casos que estan pagant per sobre del que potser podrien o mereixen. Llavors, és com adequar aquests perfils. I ara sí que hi ha mans aixecades. Vols dir que em dones a mi la paraula, no? Que xulo, això, del fons. Doncs, gràcies. Soc la Marga de l'Ajuntament de Terrassa, que ho tenim al Servei d'Aigua municipalitzat. M'ha semblat interessant, i en relació just amb el que deies, Mònica, per detectar aquests grans impagaments que tenim, que no sé si és un tema comú, suposo que sí a tothom, nosaltres aquí a Terrassa el tenim bastant greu, i aleshores, en relació a això i per detectar les persones que siguin vulnerables, parlàveu d'automatitzar la consulta de la renda
que em sembla interessant perquè amb aquesta gent ja podries fer paquetets, no? Mira, tenim aquests impagaments, però mira, aquesta gent és que podrien beneficiar-se d'altres ajuts i no els hem detectat. No sé si hi ha experiències d'aquesta automatització de la consulta de renda. No sé, que quan et donessis d'alta ja poguessis marcar consultin la renda quan vulguin, que crec que això s'ha d'anar renovant, desconec la normativa, i si algú que ho ha aplicat vol dir molta feina, perquè també és això, no? Amb els nivells d'impagaments que tenim. Bé, ens serveix per diferenciar una mica, perquè si la Sole deia que pot haver-hi gent que se n'aprofiti, nosaltres volem precisament treure d'aquesta sospita a la gent que sigui vulnerable, no? I automatitzar aquesta consulta de renda dels impagaments podria ser una bona eina que em sembla interessant i no sé si algú l'ha aplicat o com podríem aplicar-la tenint en compte la normativa aquesta de posar específicament la teva... demanar, o sigui, activament has de dir que poden consultar la renda. Gràcies. Ningú l'ha aplicat, no? Suposo. No, a ciència certa no conec cap cas que ho estigui aplicant. Sí que és un dels avantatges d'aquells municipis que fan la prestació directa des del propi Ajuntament a una empresa pública envers d'aquelles municipis que opten pel model concessional, on està clar que l'operador privat no pot accedir a aquesta informació. Llavors, nosaltres ho veiem com un punt a favor de la gestió directa és el fet que es poden demanar aquestes dades. Jo sí que recordo per alguns altres serveis com energia, des d'algun operador públic, on per veure si es podien aplicar barems diferents en funció de la renda, es podia fer aquesta sol·licitud. Llavors, al moment que et dones de l'alta, és cert que això s'ha de renovar regularment i és una mica més pesat, però això facilita, és a dir, complica potser la gestió de l'operador una mica, però facilita moltíssim la gestió a les famílies vulnerables. Creiem que és una de les línies de treball, aquesta finestreta única, perquè a més aniria molt bé per multitud de serveis municipals. No sé si hi ha cap més mà en l'aire o no. Em veieu vosaltres? No, eh? Hola. Hola. Ens sentiu? Sí, ja no? Mira, és que està molt lluny el... Apropem l'altaveu. Hola, què tal? Sí, ara sí millor? Hola, què tal? Parlem des de Vilassar de Dalt, el cap de serveis personals, atenció a les persones i l'interventor i cap de serveis generals. Només comentar a la pregunta de la companya de Terrassa, que nosaltres, molt humilment, i sense... Estem en un procés de municipalització de l'aigua, que si tot va bé, potser l'any vinent, a principis, ja ho aconseguim. Però, com ho ha preguntat, penso que és la Marga, des de Terrassa, nosaltres sí que tenim l'experiència de la tarifació social de l'escola bressol. Això ho vam aconseguir a través d'un estudi i del reconeixement de la Diputació i sense poder fer una comparativa, ni molt menys, Marga, sí que és veritat que nosaltres el que fem és aquesta autorització que tu deies, les famílies autoritzen a fer la consulta, nosaltres a través de la interoperativitat podem entrar i consultar les dades. El que passa és que penseu que l'escola bressol municipal, som un ajuntament de 9.000 habitants, són unes 100-120 famílies i és una feinada de por. Ho porta una persona que es torna boja, perquè a més, com sabeu, tenim matrícula viva i no s'acaba en el període normal del setembre, sinó que durant tot l'any pot haver-hi modificacions, noves famílies, etc. Per tant, sí que és un bon sistema, funciona. Si estigués aquí la persona que s'ocupa, us diria que acaba boig, perquè és una feinada, i penseu en 100-120 famílies. No recordo la població de Terrassa, però nosaltres pensant que potser el 25% de la població de Vilassar de Dalt tingués la possibilitat d'accedir a la tarifació social, hem fet càlculs i sortiria entre 1.250 i 1.500 abonats. Clar, la persona que tenim, com li diem, es torna boja. Per tant, què us volia dir? Que, evidentment, és possible, però implica dotació de personal perquè fer aquesta
petició de les dades, revisar-la i, per tant, després encabir aquestes persones per sota del 2,5 de l'IRSC, doncs no es fa sol. Ha d'haver-hi professionals que s'hi dediquin i que aquesta baremació, d'alguna manera, quedi validada. Per tant, sí que és possible, però calen recursos, sobretot humans, que estiguin darrere d'aquesta validació. Sí, em colo un moment només per puntualitzar una cosa. Clar, nosaltres tenim l'any 2021 1.883 famílies es van beneficiar de la tarifa social i, per tant, a aquesta gent sí que li vam comprovar els ingressos i sabem que porta feina i aquí segur que ara no la veig, però hi ha una companya d'aquí que s'hi dedica i sé que és molta feina. Però jo parlava d'automatitzar-ho, és a dir, per tota la població dels 220.000 habitants, 220.000 habitants que té Terrassa, clar, o almenys amb els impagaments, que ja són molts més de les 1.800 usuaris. Bé, sabem, o sigui, el nivell de feina sí que sé el que representa, però em preguntava això, que nosaltres sempre anem perseguint a la gent perquè quan demanes una tarifa social has de marcar allà que donin el permís per la renda. M'imaginava si es pogués automatitzar seria fantàstic i ens serviria per això. Però, clar, mirar un a un, l'escola bressol és una feina i també les 1.800 aquestes famílies que s'han beneficiat l'any passat, sí. Perquè ho feu un a un, vosaltres? Jo crec que sí. Ho feu manual? Quan una persona sol·licita, doncs li mirem la renda i les pensions no contributives. Però manualment, no ho teníeu automatitzat? Bueno, no sé si introdueixes el DNI. No sé, manual, això és manual, no? No, però quan tu fas la consulta via interoperabilitat a l'agència tributària, per exemple, que és el que fem nosaltres, ens descarreguem les dades, no? Dels nivells de renda d'aquelles... Sí, igual. Però després, la introducció d'aquests nivells de renda en els programaris de gestió tributària perquè li apliqui la tarifa que li correspon, això ho hem de fer a mà. Jo això ho desconec, Hauríem de preguntar-li als companys de tresoreria. Jo això ho desconec. Bueno, això ja... encara més feina. Molt bé. La Sole ha aixecat la mà. No sé si els ponents voleu comentar alguna cosa abans o li dono la paraula. Volia fer un apunt molt petit, no? És a dir, no hem de pensar només aquest esforç per l'aigua, sinó penso que és per tots els serveis municipals. És a dir, que hi hagués un automatisme que et permetés accedir al padró i saber quanta gent viu en aquella llar. És a dir, es pot fer manual, però l'ideal seria pensar en que l'aplicació de la tarifació social o tenir en compte la vulnerabilitat de les famílies en N+1 serveis municipals és una cosa que hem d'anar incorporant. Estem parlant ara de l'aigua, però hi ha multitud de serveis, és a dir, que es paguen, que si els residus, que si l'IBI, que poden estar sotmesos llavors a aquesta tarifació social i que això es vagi automatitzant a les administracions locals és un camí cap al qual hem d'anar a caminar. Que això no estigui automatitzat ens dificulta, sí, però és com un horitzó cap al qual hem de caminar. Mentre això no sigui possible, doncs hauran de cada família, en el seu cas, anar i demanar però això no és l'òptim. Només estem dient que això no és l'òptim. Sí, dona pas al següent o a la següent. Sole, quan puguis pots activar el micro. L'Ajuntament del Prat sí que consulta la renda. Hi ha l'Oficina d'Energia i Canvi Climàtic, que és qui té la potestat de fer tots els informes de vulnerabilitat i aleshores pot consultar les dades. Això sempre puc donar una adreça si algú li interessa, el nom de la responsable, que es posés en contacte. El problema que es troben és quan a Hisenda surt que han de fer la declaració no l'han feta. Aleshores, citen a la gent perquè els hi porti la documentació, no els hi porta. És que hi ha molta gent que es perd pel camí. És que al final també estem tallant l'aigua a persones vulnerables perquè es perden pel camí. I aleshores aquí també hi ha quin paper juga serveis socials, no hi juga. És complexa. Jo penso, per mi hi ha uns principis molt sentats, que és la tarifa social ha d'existir. Ara heu dit una cosa que em sembla que estaria molt bé. L'Ajuntament del Prat, per exemple, té bonificat l'IBI. Hòstia, seria perfecte que l'IBI anés a... Però els criteris de l'IBI
són molt més petitons que la tarifa social, no es beneficiaria tanta gent. Però bueno, és allò que deia, que ens hem de posar del colzos i arremangar-se i començar a mirar. I després, si no estic equivocada, les companyies elèctriques amb el bo social, que ho tenen molt regulat, i jo penso que ho tenen força ben regulat, elles, si no estic equivocada, poden, per la llei o per Real Decret que va sortir, les autoritzen a consultar dades, per tant, són unes privades. De la mateixa manera, l'estat central s'ha dedicat molt a regular tot el que és el bo social i, en canvi, nosaltres ens ha deixat a la cuneta, que aquí hauria de ser la Generalitat. Les competències són municipals. En principi, nosaltres, com que som de l'Ajuntament, no tenim cap problema. El problema és de gestió i el problema és de que penso que no es parla clar, sincerament. No posem els problemes sobre la taula, que és el que jo he pretès, i perquè penso que estem en un fòrum que podem dir-ho. I això, quan estem a segons quin lloc, no es pot dir, no ens podem tirar a terra a sobre, però hem de ser coherents. Jo ja estic, Disculpeu, una consulta. Tenim un dubte aquí a Vilassar un altre cop. Quan parleu de tarifació social, parleu de tarifar el 100% dels abonats o només a aquells que ho sol·licitin? La idea seria aquells que ho necessitin, perquè alguns ho necessiten i no ho sol·liciten per desconeixement, etc. Però com trobem aquells que ho necessiten o com creuem, això és tots els reptes que tenim per davant, però estem parlant d'aquelles persones que ho necessitin per qüestions de manca d'ingressos o baixos ingressos. Sí, perdoneu, és a dir, avui estem parlant bàsicament d'una tarifa social aplicable a famílies vulnerables i amb tot l'aspecte que es pot considerar com a vulnerable. Més enllà d'això, des de la MAP sí que estem impulsant que els 100 litres per habitant i dia, que són objecte de dret humà reconegut per Nacions Unides, tingui un preu el més ajustat possible. Llavors, la nostra proposta és que les tarifes siguin el més progressives possibles. És a dir, no té sentit que el preu dels primers 3 metres cúbics per persona sigui €1 i el preu per omplir piscina sigui €1,50. Això és molt poc progressiu, no? Llavors, o que els usos industrials siguin €1,20 quan l'aigua per beure és €1, no? Al metre cúbic. Llavors, el que sí que proposem és que, a banda de la tarifació social, doncs les tarifes siguin el més progressibles possibles. Clar, això depèn. Hi ha municipis que, doncs, escolta, és que aquí tots som domèstics i no tenim piscines i no hi ha indústria i no hi ha comerç. Llavors, cada municipi s'ho ha d'ajustar. Però la proposta que deia la Cristina, és a dir, aspirem que la tarifació social es pugui cobrir com? Augmentant la resta de domèstics, no? És a dir, aquella gent que faci un ús suntuari de l'aigua o la gent que fa usos industrials perquè es lucra amb l'aigua sigui la que pugui cobrir això. Però avui estem parlant d'un univers de famílies vulnerables. No hi ha més intervencions? Ho deixem aquí, doncs? La Sole té la mà aixecada, pot ser? Sí, pots activar el micro, Sole. Ara, merci. No, quan dèieu això d'aplicar d'ofici les tarifes, això ara la gent que té informe de vulnerabilitat ja es pot fer, el cànon... Bueno, depèn com tu tinguis regulada la tarifa, perquè una cosa és el cànon social i nosaltres, quan ara ho vam regular-ho, vam dir que els nostres beneficiaris serien els mateixos que els beneficiaris del cànon social. Per tant, sumen. Però jo també ho qüestiono, Ho qüestiono perquè nosaltres vam fer una tasca molt important de citar la gent perquè vinguessin a signar, vull que no és desconeixença, és desídia. I aleshores jo m'ho qüestiono tot. Per això deia que si estem maleducant a la gent o què estem fent. Vull no sé el que estem fent. I en acabat, el que sí que criticaria una mica entre cometes és jo sí que no donaria un termini d'1 any. Nosaltres a l'Ajuntament ens diu que els informes tenen un termini d'1 any, en principi no està regulat enlloc, i les tarifes socials com a mínim les faria per 2 anys, si han de tenir un termini. I en acabat ara, les tarifes socials s'han prorrogat automàticament
perquè l'Estat també ha prorrogat automàticament el bo de la llum fins al 30 de juny. Per tant, hi ha coses que estan molt ben regulades i nosaltres estem una mica aviam quin és el criteri que es pugui fer servir. I aplicar-les d'ofici em fa cert alguna cosa, pels motius que us he dit. Nosaltres, ja t'ho dic, que nosaltres estem prorrogant-les totes i fent mànigues i fem el 50% de la quota. El preu de l'aigua, en principi, per trams, nosaltres penso que sí que és molt progressiu, però després sí que demanaria com aquell forat o... És que hi ha... Inclús, aviam, jo a vegades soc molt més lluitadora pels talls, primer perquè no ens ho podem... Per la gent que ve a pagar les factures, per la gent que es fa esforç. I jo he estat a l'atenció al públic i, per tant, potser tinc la pell més fina en aquest sentit, no? Que ho veus tot. Disculpeu. Doncs no sé si no hi ha cap més pregunta, deixem-ho aquí. Jo volia fer una ultimíssima reflexió. Com us he comentat, estem tractant que el marc reglamentari i jurídic català incorpori un principi inspirador pels municipis al voltant de la tarifació social, respectant que la competència és municipal, però poden haver uns principis inspiradors, igual que ho és la 24/2015 pel tema dels talls. Llavors, hem volgut crear aquest grup de treball amb l'ACA, incorporant la Federació de Municipis i l'Associació Catalana de Municipis, també. Llavors, penso que estaria molt interessant, si ho veieu, diguéssim, escaient, previ a començar a treballar amb aquests grups, fer alguna mena de trobada entre els operadors públics que estem a la MAP, un grup ja més de treball, fer alguna sessió per aquells municipis que ja ho estem implementant i veiem quins són aquests problemes, tractar d'elaborar una proposta conjunta, perquè m'interessa molt les dificultats que té el Prat o les que té Terrassa, les que té Vilassar, i penso que això és molt enriquidor. Llavors, més enllà de fer aquesta sessió d'avui, que ha estat molt bé, fer una trobada presencial per tractar de marcar unes pautes de quin podria ser el posicionament com a MAP de cara a elevar-ho a l'ACA i, per què no, fins i tot al Parlament català. Llavors, si us sembla, podem mirar d'activar aquest espai per aprofundir més del que hem pogut avui, perquè certament hi ha un consens de base teòric bastant clar, però al moment de posar-ho en pràctica els reptes són molt potents i fins i tot ens poden arribar a fer qüestionar el marc teòric, però el marc teòric és el que volem dibuixar perquè és el que ens inspira per veure cap a on hem de caminar. Mònica, Cristina, us sembla? Ho deixem aquí? O alguna reflexió final? No, més enllà de la que has fet. Val, doncs us sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots. I qualsevol informació addicional que vulgueu, qualsevol cosa, doncs ja sabeu on està la MAP. Moltes gràcies i a reveure. Gràcies. Venga, me voy para el depósito.